El Centre Cultural Carmen Alborch ha acollit un any més els Premis de Literatura Breu Vila de Mislata. Uns premis que compleixen la seva 17a edició i que cada any tenen una millor recepció i acceptació. El passat 4 de desembre es va realitzar el lliurament dels premis en un acte al que varen acudir els guanyadors, a més de Pepi Luján, regidora de Cultura, que va aprofitar per destacar la gran participació d'estos premis. Fue amplio el número de obras que han concurrido, 269 en concreto, y fui testigo de las deliberaciones finales. Había mucho que discutir y que analizar. Esto nos anima porque vamos por el buen camino. El poder de la convocatoria es grande, no solo en la comunidad valenciana o en el territorio español, pero aquí llegan obras de todos los lugares. L'acte va començar amb la representació de l'obra No te salves, de la companyia valenciana A Tiro Hecho, una proposta concebuda com un homenatge pòstum a l'escriptor uruguaià Mario Benedetti, que combinava els seus versos i la seva prosa amb un esperit nostàlgic i romàntic. La directora de l'obra és Carla Chillida, que també interpreta un personatge juntament amb Bruno Tamarit i Pep Laza. Una vegada finalitzada l'obra, es va començar amb el lliurament dels premis. Els premis al millor relat en la modalitat de narrativa en valencià va ser per a Josep Carrasco Llàcer, amb la seva obra La Nina. Teresa Broseta va ser l'encarregada d'entregar-li el premi en representació del jurat. La veritat és que produeix un gran goig, no?, poder haver participat i poder haver guanyat en aquest premi en narrativa en valencià. Un poc incidir en la història d'aquelles persones que han patit per la crisi i que han vingut a molt menys. I aleshores han pogut refer-se dins d'una marginalitat, que també un aspecte sentimental, que d'alguna manera li dona més que alegria, una certa nostàlgia. No? Escriure, no?, a la tardor de la vida, quan un està carregat d'experiències i porta i moltes històries en el baúl de la memòria, treure tot això és un poc com recuperar la primavera. Jesús Girón Araque, autor de l'obra Hotel, va ser premiat al millor poemari presentat en la modalitat de poesia en valencià. L'autor va aprofitar per agrair al jurat i a Mislata per aquesta oportunitat i aquest reconeixement. En aquest cas, va ser Josep Mir qui li va entregar el premi. Realment l'hotel és un hotel real. L'any passat, tal com ara, estava en un hotel en Amsterdam i hi havia una revista que començava en anglès, començava per el check-in i acabava en el check-out. I en aquest moment me va vindre la idea de això és com la vida. Arribes a un lloc, estàs allí tancat i després anem vas. Sempre guanyar un premi és una alegria perquè suposa un reconeixement, però no per el fet de guanyar-lo, sinó per el fet de que has escrit una cosa i vas compartir-la. I al compartir-la amb altres és el que t'agrada realment, t'agrada compartir. Ja he rebut alguns premis i sempre la idea és si se publica i altre llegeix la meva poesia, ja estic content. Però escriure és una cosa que tens de dins, una necessitat. Escriure poesia i damunt en valencià és molt complicat, però escrius perquè t'agrada. Teresa Broseta va entregar el premi local destinat a autors de Mislata a Alfredo Collado Peris per la seva obra Una gota en el mar. L'autor va manifestar que estava pendent d'este concurs durant les anteriors edicions i este any es va decidir per participar i no s'esperava guanyar el premi. Sí, és un relato de tema bélico, una persona que está dándole vueltas a la cabeza y bueno, y a partir de ahí se desarrolla toda la trama. Yo ya tenía claro el final, el desenlace, y a partir de ahí empecé como a hacer un abrigo para ese punto culminante. El premi de millor poesia en castellà el va guanyar Verónica Aranda Casado amb la seva obra Safi, Marruecos, i el de narrativa en castellà va ser per a Miguel Ángel González, per no lavar a más de 50 grados. Encara que no estaven presents, van dedicar unes paraules d'agraïment que van llegir i presentar els membres del jurat, Ricardo Beibeser i Marc Busquets. Esta convocatòria és, en definitiva, una forma de fomentar els valors literaris entre la població adulta, així com també és una via per descobrir talents literaris que fins al moment romanien ocults.